tranquil de la terra. No em mireu amb estranyesa, tot ho pense, assegut al jardí del temps. Els bons anys de jovenesa van passant. Tot em torba i em commou. Neguitós fuig del món aparent i també de mi mateix, de la nit profunda del mot negre que ens cercola. Ella espera, el somni cert i calmós dels darrers versos. Vol el silenci i la calma. Puc ser l'home més tranquil de la terra. Dolça Aurora. Dolça Aurora. Tinc una rosella per a tu, fada dels silencis. Espere desesperadament la calma dels teus besos. He comprès que el temps no cura les misèries, que sóc teu i em sé teu sense remei. Lluna clara, dolça aurora, melodia infinita. Dona onírica. És nit fosca. Plou i plou, i plou, i plou. Els rajos d'aigua et dibuixen dona onírica. Te'n fas present per moments. Els teus cabells abracen el desig punyent de saber-te a l'ombra. Dona de pluja ronca, contempla el teu rostre el silenci del temps.